Bueno, benvinguts una altra vegada a un nou programa de maquetes super especial, programa televisiu, no només ràdio. Jo m'havia enredat per fer ràdio, però ara es veu que mos toca també fer tele, encara que sigui per YouTube, per internet. És una ocasió especial, estem aquí celebrant Sant Jordi a Redossa i estem amb el primer convidat que han tingut a maquetes que ja repeteix perquè és un Ja, profet i és un divulgador. Estem amb Bec Cardona des de Ferreries. Hola, Bec, molt bé. bones tardes, com Hola, va? gràcies. Què tal? Beníssim. Bones tardes, dic, no sé quan ho emetran això, però ara són les 5 del capvespre i això està, òbviament, gravat. Sí. Avui xerrarem de música menorquina, òbviament, perquè nosaltres xerram de música menorquina, és el nostre programa, i estem amb el tema literari, estem amb el tema de grups menorquins que han adaptat poesia, ja sigui menorquina o de fora de Menorca, i bueno, començam entre en Bep, sobretot en Bep i jo hem fet una selecció de grups menorquins que han adaptat alguna poesia i hem decidit començar amb un tema de Sensamble. Si vols xerrar-nos un pot de Sensamble, Bep. Bueno, bé, primerament, d'una manera general, ja que dic que no n'han trobat molts, de grups que haguessin musicat poemes. Ha estat una Això és més de cosa... cantautors, sí. Ha estat més una cosa per cantautors, que aquesta gent sí que han optat més per les poesies, però grups no. I Sensamble és un grup fantàstic, que liderava de qualque manera en Carlos Mangado, que jo amb ell havíem fet una producció, havíem fet un casset, i un dels temes que van gravar és un poema d'en Pablo Neruda, que es diu Poema sobre lo importante, i aquesta cançó ell ja l'havia fet altres vegades, però la van gravar amb el grup Sensamble, i bueno, una versió excel·lent. A més, és un poema històric, diguem, de Pablo Neruda tota la vida. I Sensamble, supos que el coneixeu, van fer un disc, i tenien una mica el fet de que tinguessin un violí, cosa no molt habitual amb els grups, el fet que hi hagués Antoni amb el violí li donava Toni Ponset. Sí, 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 saire sí. celta aquest una mica, no? I bé, Anem a escoltar el tema i seguim xerrant, Bep, si molt vols. bé, Anem a posar perfecte. un part de música. Que la gent vol sentir música. Sí, sí, sí. Sí, no. Aquí us mostrava en Bep la portada d'aquest Ara ets hora de Sensamble amb en Carlos Mangado, que jo me vaig enterar fa relativament poc que és madrileny. Jo pensava que era de moda tota la vida, en Carlos. Sí, sí, sí. En Carlos, que també és un profe de guitarra de tota la vida de Sí. l'escola de música d'amor, i de més escoles, en Salva Llebrés, en Joe Vinent i en Ponset. Sí, sí, amb aquest aire celta que escoltam. És un disc del 2004. Recordes on te l'han gravat? Que l'han gravat a Menorca? Segurament el devien gravar, sí, l'estudi Estanta, segurament. No, el món. Està gravat per un... Mira, mira. El món, segurament, de les primeres feines que devien fer amb en Cris, segurament. Vale. És un grup també molt... Bueno, que es va moure molt durant aquests primers anys del segle XXI i aquí aquest poema sobre lo importante, que no sé si es pot sentir per les xarxes, però així m'he encara tenim CDs de Sensamble. Allò. Bé, però es polir recuperar aquest tipus de discos, de temes que han fet músics d'aquí i que s'ho han currat, per fer aquest tipus de coses. Correcte. Si vols, seguim xerrant una mica de grups que hagin adaptat temes literaris. Seguim una mica pues, el menys cantautor i el més grupo d'avui, que m'ha sorprès molt que el grup El Margen fes aquesta versió que és el Xuroi, vale? Sí.
Xuroi, de qui és el text aquest? Clar, això és història. De fet, no és... De fet, és un poema, però, bueno, és més surt de lo que és la llegenda menorquina, i és una cançó que es va presentar en castellà, en els festivals de l'O. Per tant, anàvem a això, on anaríem en els anys 60, no sé si era el segon festival, per tant, són la segona dècada dels anys 60, la segona part dels anys 60. I aquesta cançó l'han musicada molta gent, però bueno, ells van fer una versió una mica més arriscada, un poc més, un aire més pop, més roquet. No arribes a... Es d'Al Margen, aquesta cançó està inclosa en un disc que és recopilatori, que ara aquí vos mostraré, és aquest que es diu Menorca actua. Mítics dels 90. Sí. Aquí, hi te veu una tu aquí dins, Però no. Menorca actua, que eren uns concerts que es feien, que organitzava Saki Alarre, i que durant, això era dins dels anys 90, aquest és del 95, i van fer 4 o 5 discos, també, i, bueno, discos ben curiosos, perquè allà trobam cançons de grups menorquins que possiblement sort en aquestes edicions que estan gravats, perquè si no, potser no estarien gravats. Podem escoltar aquest xure, vinga. Vinga. Menorca, tierra de leyenda, Menorca, isla del amor, tu roca es guarda celosa. Qui és cantant del Bach? No me'n recordo. No ho sé. Ho podríem cercar, però... Sí. Sona... Celtes cortos, un poc. No sé si és perquè estic mandat... Han agafat la rama celta avui. Sí. Han agafat la rama celta avui. Pues, aquest Al Margen està dins aquest Menorca que actua, i ara vull que xerris d'una curiositat que almenys per jo ha estat una curiositat que m'has descobert per aquest programa, aquest disc que vau fer Ferreries als anys 90 que es diu Hores d'Àlit, vale? que tenim una bona d'aquest disco. Hores d'Àlit sí que surt d'un llibre de poemes, Hores d'Àlit és un llibre de poemes que va fer en Bosco Faner, qui era rector de la parròquia, no? Bé, nosaltres de qualque manera estàvem una mica vinculats perquè empràvem l'equip de l'Iglésia i jo vam explicar en el primer programa en això i tocàvem per allà i teníem un bon feeling. En aquells moments hi havia Miquel Àngel Maria també aquí de capellà, eren 2. Sí. L'actual conseller de Cultura. Correcte. I en Bosco Faner, que me sembla que té editats quasi una vintena de llibres, no tots en vers, n'hi ha molts que són en prosa, però alguns sí que li agrada fer poesia i alguns sí que són en vers, i aquest, Música per Hores d'Àlit, mos va demanar uns quants de músics si volíem musicar alguns dels poemes que hi havia inclosos allà. I ho van fer. No eren com a Somnis Blaus érem el grup que estalonàvem tot allò. Per exemple, hi ha una cançó d'en Joan Mesquida, l'actual director de la banda municipal de Ciutadella, que ell va gravar la bateria, va gravar la guitarra, però llavors, a l'hora de posar solos de guitarra els posava en Pere, o si havien de posar un teclat el posava jo. Nosaltres completàvem el que fegués falta. Va venir a gravar també Lluís Alba, que era un cantautor català, va gravar un tema i va cantar un altre. Bé, i entre tots van anar fent temes i van fer aquest tipus de casset, que és tot música d'aquest llibre de Música per Hores d'Àlit. Van anar a Barcelona a presentar-lo, bueno, va ser una cosa... Sí que és també a Barcelona a presentar aquest disco. Vam escoltar aquest tema que es diu Els Ulls. Els Ulls, sí. És un tema de sabor country, que sona molt guai, amb la veu del conseller de Cultura, de Miquel Àngel Maria, que espero que no s'emprenyi gaire per posar-lo a cantar. No crec. Té una veu bastant guai, la veritat és que sí. Els Ulls, anem a escoltar això. Mirant-nos fixos als ulls plens d'intimitat. Seria això, més o manco. Jo i un tu reculls. És amor, és amistat.
m'agrada molt aquest tema. Les guitarres aquestes d'en Pere, és inconfundible. Sí, Pere, ara la ja... guitarra, allà Sí, sempre en Pere, en Xec Calafat tocant la bateria, Ahà. i jo els teclats. Sí, country pur, que jo m'agrada molt el country, i si està ben fetet, a més, m'agrada molt. Pues una curiositat que almenys jo he descobert aquest disco de l'any 90, no sé quin 92, el 92 el vam anar a tocar a Barcelona perquè quan vam anar a Barcelona era sense Olimpiades, i no me falla, Principis dels 90. Sí, Brutal. sí. Pues anem a seguir xerrant d'aquesta música així amb aire literari, com estàs descobrint coses molt xules, Bep. I seguim, ara ja sí que anem a la banda més cantautor, diguéssim, d'aquest programa. Xerram d'una cantautora menorquina, un referent, de Maria Àngels Gornés, vale? Que és una gran cantant tota sa vida, amb aquest disc, un tema del disc seu del 1982, ni més ni menys. Sí. Menorca Dec. Que és ella tocant la guitarra i... Sí, era purament guitarra i veu, i de fet tots els concerts que ella fa i que ha fet ara, ara darrer, evidentment s'ha acompanyat d'un grup, però els anys que nosaltres la vam conèixer, els anys 80, i quan va gravar aquest disc, ella sempre anava amb la seva guitarra i la seva veu, molt, diríem, vidriada, no? Sí, molt polida. I en la guitarra, purament amb això. I ella sí que, tots els primers discs són tot obres d'en Comerciant Riera, d'Antoni Taltabull, d'en Pere Xerxa, d'en Pere Gomila, d'Àngel Ruiz de Pablo, vull dir que tot eren poetes. Ella sí que ho va fer, això d'agafar... Com ja havien comentat, els cantautors sí que tenien aquesta facilitat. De fet, també va haver un altre cantautor ciutadellenc, que és Nissan Melis, que també va fer aquest tipus aquesta opció d'agafar i musicar poetes. Vale. Pues estem escoltant amb Maria Àngels Gornés musicant un poema d'en Ruiz de Pablo que es diu La guitarra. Vale? Preciós. No sé què té sa guitarra, jo no sé què hi té a ses cordes. Un clàssic. Que tothom qui la sent riu, i a mi me sembla que plora. Un vecí meu n'ha té una, moltes vegades la toca. Brutal, aquesta cançó. Aquesta és una de les cançons que molta gent la considera una popular, una cançó popular, quan en realitat és d'autor, la música és d'ella i la lletra és d'Àngel Ruiz de Pablo. Sí. Jo vaig veure... No descrivint res a ningú si dèiem que és Maria Àngels Gornés, la mare d'en Guillem Soldevila, que és un dels cantautors... Sí, per suposat. Que també ha fet... Que també ha agafat molta música d'altres. Sí, de fet, jo la vaig veure directe a ella fa pocs anys i era, tocant la guitarra havia en Guillem i era brutal. Va ser brutal, un concert molt xulo per part seva. Però aquí tenim aquest disc del 82, que és ella, guitarra i veu, i preciós aquest disc. O sigui, és que és un dels... Estic content que me l'hagis passat també, perquè aquest sí que l'has molt. Sí. A més, un disc molt cercat, vull dir que no es troba. Sí? És molt mal de fer. Aquest disc està esgotat de fa uns quants d'anys. Pels col·leccionistes és un disc mal de trobar. Bona. Pues ja està, tu, si el veus a Mestral, pilla-ho-lo, que segur que el disfrutau, si teniu per posar caseta encara. Ei, Bep, no tenim molt més temps. Gràcies per estar amb nosaltres. Avui en aquest Sant Jordi a Radossa, Sant Jordi confinat, sembla que ho vulguis dir, però veig que tu estàs sortit de CDs i jo de llibres, no passis pena, estic llegint les memòries dels moix d'aquí, que m'estic passant de puta mare, no passa res. I fem un poc d'autobombo, que t'he dit, perquè això m'agrada molt també aquest tema, m'agrada un tema de Somnis Blaus, que també éreu més rockeros que cantautors, no? Però també està... Explica'm aquest tema que anàvem a posar per tancar. Aquest tema, de fet, és l'únic tema que nosaltres cantàvem en castellà i és un tema que vam agafar de Calderón de la Barca, Pedro Calderón de la Barca, del llibre o de l'obra de teatre La vida et sueño.
i és, bueno, era un cant a la llibertat de qualque manera. Sabeu que en el llibre que tenien el príncep el tenien presoner, i ell de tots les aus, tots els animals aquests són lliures, i jo aquí tinc més esperit, estic aquí presoner. I, bueno, era un cant a la llibertat, de qualque manera. Sí. I no sé què mos va agafar exactament i vam posar un pot de musiqueta en aquest poema. El vau musicar a ritme de rock and roll i Sí. està molt guai. Sí, m'has passat bon material. El la bemol, a més. En general. Bep, sense més, digues, perdona. No, que era una gravació molt antigueta, allò que fèiem nosaltres així com podíem. 94, 26 anys, vull dir, es diu raro. Sí, bueno, un s'avergonyeix una mica quan sent això. Bueno, ja veus. Bep, moltes gràcies una altra vegada per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Supos que te farem... Llegir molt i escoltar molta música. Sí, efectivament. És qüestió d'això, llegir i escoltar música i tot això passa prest i sortirem més savis i més bons tots. Moràvem amb aquest sueño de llibertat amb somnis blaus. Una abraçada forta, Bep. Una abraçada. Vinga. Tu que cantes? Aquí van cantar una per hom. Aquí és Nilari. Aquí canta Nilari. Jo troc que fa la tercera, si no record malament.